Bé, hola a tots, hola a totes, bon dia, bon migdia. Ara jo recitaré uns versos, un poema que va fer la meva àvia, que es diu 1979. Bueno, jo li dic 2021 o l'any que sigui, és igual. Per mi és igual l'any que sigui perquè aconseguim la nostra llibertat, la nostra pàtria, el nostre, la nostra felicitat com a poble lliure. No només nosaltres, sinó lliure amb tots els altres pobles que existeixen al món i al planeta, i a Europa i on sigui, no? Les nostres llibertats influint com a persones, no? Sense ambicions ni lideratges ni porqueries d'aquestes. I diu així: anem a cantar, cantaires. Nostra cançó és un esplai que ressona amunt pels aires i omple de notes l'espai. Amb les seves melodies fem sentir alegria al cor, i si aquestes són tristes, també fem sentir dolor. Cantem a Déu i a la pàtria, a la natura i al mar, a tota font de bellesa i a la bellesa de l'art. Cantem a l'ocell de gàbia, al verdum i al rossinyol, a l'oreneta que xiscla i al pinsà que emprèn el vol. Cantem a les flors i a l'aire, que és per elles perfumat, al seu blau i la boscúria, i a la verdor d'un vell prat. A l'amor i a l'esperança, a la noia amb ell esguard, a la vella que s'atansa i a l'home que cega el blat. Anem cantant tot fent via pel camí de la cançó que ens uneix i ens dóna vida, i és camí de germanor. Doncs aquest és un poema que va escriure la meva àvia, i bueno, és una manera de recordar-la, de viure-la, no? Aquesta llum brillant que té ella, vull dir, sentir-la i il·luminada, com m'il·lumina també ella a mi. Els seus poemes per mi són llum daurada i sempre porten un missatge bell, bonic, dolç, plaent, agradable. I per tant, aquest poema el vull compartir aquí amb vosaltres i moltes gràcies per haver-me sentit. Bueno, he tingut alguns entrebancs al moment de llegir, alguns bloquejos, alguns col·lapsos, però desitjo que el podeu disfrutar i el podeu sentir amb amor. Moltes gràcies, I la meva àvia per sempre és una manera d'homenatjar-la i anar-li fent petits homenatges amb les seves poesies, els seus vells cants, que transmeten les seves velles harmonies, que transmeten aquestes lletres, aquests versos perfumats d'alegria, de plaer agradable, d'or, de natura, de paradisos vells i concisos, i estesos i perfumats i agradables. Moltes gràcies per tot.